Hola, Jesús. Hola, què tal? Com estem? Em sent bé? Sí, Val. jo et sento bé. A veure, ens trobem? Per- Sí? Allò de provant, provant, un, dos. Sí. Hola? Hola. A veure, sí, un segon. Em sents ara? Ara millor, sí. Sí? Els problemes del directe Sí, que t'obliden bueno, sempre ja se de sap deixar. això. Ja, ja se sap això. Ja se sap. Doncs, molt bé, sí, ens diuen que sí, se sent bé. Perfecte. Així que esperem a que siguin les 7 de la tarda Mhm. i comencem. Ja tenim, quan? 45 persones, estic veient, no? Sí, Connectades? Molt bé. sí, sí. Perfecte. Esperem que sigui tot un èxit això i que aquesta sessió, doncs, que és la primera vegada que posem en marxa, doncs li agradi a tothom. Jo confesso que també en format streaming a través d'Instagram és la primera vegada, per tant, el que demano és comprensió i paciència. Si funciona el directe, una vegada ens posem a parlar tu i jo, ja està. Però Sí, sí, la qüestió segur. primera, que era el directe, està funcionant bé, ho dic en aquest sentit, perfecte. Perfecte. Uh-huh. Com portes el Doncs confinament, tu, Jesús? la veritat és que jo sempre dic que no he treballat mai tant com ara, en el confinament. Faig jornades de 12 hores que em ve la família a la meva cova i em venen a buscar perquè dic, bueno, acabes ja o què passa? Sí, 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 sí. Però Sí, crec sí. que és el moment que havíem de demostrar del que som capaços i de treballar molt. Uh-huh. Eh, eh, Hem de fer tot el possible per ajudar els nostres comerciants. I per donar-li una certa normalitat al que pugui venir després, també, no? Que Uh també -huh. és una qüestió Sí, important sí, en aquest sentit. Està clar, sí, sí. està clar, està clar, està clar. Està clar. És un altre món, és un altre paradigma completament diferent del que hem viscut fins ara. Això és... Uh -huh. Ni aquesta generació ni les anteriors havíem viscut mai una situació com aquesta. Vull dir que en aquest sentit ens obliga d'alguna manera a reinventar-nos de manera claríssima Jo en aquest suposo sentit. que ho diuen totes les generacions, però Mm. jo sempre dic que la meva, que jo vaig néixer al 65, Igual ens que, ha tocat, igual que jo, el mateix any, Jesús. val, Deu ser el mateix any. doncs que ens ha tocat viure una mica de tot. I l'únic que em faltava ja era patir una pandèmia com aquesta. Hem patit o gaudit, segons com ho mirem, tot aquest canvi tecnològic, i ara a sobre una malaltia com aquesta que ens obliga a estar a casa i que gràcies precisament a la tecnologia Sí, doncs sí, podem sí. estar aquí parlant, no? Sí, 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 sí. Aquesta mateixa situació fa 20 anys hagués estat completament diferent, sense cap Mm mena de dubte. Vull dir que no, sempre per trobar-li, no sé si una part positiva o una part realista. Jo crec que fonamentalment una part realista, no? És a dir, no és el -hmm. mateix ara amb les tecnologies desenvolupades que quan no hi eren. Vull dir que això et permet connectar-te amb les persones d'una manera diferent i molt més propera de la que segurament mai haguéssim imaginat, no? En aquest sentit. Mm -hmm. I ens obre segurament un nou paradigma, una nova situació, fins i tot des d'aquest punt de vista, del propi ús de les Mm -hmm. tecnologies. Encara que, com que a mi m'agrada abraçar, jo soc dels que abraço, és a dir, jo necessito el contacte físic que no podem tenir darrerament, evidentment, no? Però bueno, sí, sí. O sigui, realment, i és sorprenent, estem fent com un programa de televisió per una audiència més limitada, això és veritat, però Mm, tenim ara ja 90 persones que ens estan veient. sí, I això no sé, és com molt fort, no? sí, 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 ho és. Clarament ho és. Clarament ho és. És a dir, tu saps perfectament de vegades la dificultat que té en sessions presencials, amb xerrades, ajuntar 100 persones, no? És a dir, és una qüestió que Uh no, -huh. que no és fàcil i aquí estem a punt d'arribar-hi. Vull dir que en aquest sentit, bueno, aprofitem, és també qüestió d'aprofitar aquestes possibilitats que ens dona la facilitat de la tecnologia i tenir darrere, perquè us haig de felicitar, perquè a Sant Cugat Comerç teniu darrere unes persones que ho fan tot molt bé. Vull dir que en aquest sentit, a nivell de la tecnologia ens l'han facilitat moltíssim avui per poder muntar això. Vull dir que en aquest sentit...
Doncs, mira, són les 7 i 3 minuts. Som-hi. Sempre parlem de 5 minuts de cortesia, no sé si els reduïm a 3 minuts, Sí. però seguint amb el que tu deies, no estem en un estudi de televisió. Tu estàs a casa teva, jo estic a casa meva i aquestes quasi 100 persones que ja estan connectades estan també a les seves respectives cases. O sigui, que és com un canvi tecnològic fortíssim. Jo és la primera vegada que faig això i doncs els problemes que hi hagi, si és que apareixen, doncs demano disculpes perquè jo soc novell, en aquest sentit. Sí, sí. Doncs bé, endavant. Jo primer de tot voldria saludar a tots els comerciants i no comerciants que segur que avui esteu aquí. Aquesta sessió l'està organitzant Sant Cugat Comerç per ajudar, per recolzar i per empoderar el nostre sector, que està patint molt i molt aquesta pandèmia del coronavirus amb els establiments tancats. Estem tots a casa i tenim els nostres negocis aturats. Sant Cugat Comerç ha plantejat aquesta sessió des d'un enfocament diferent al que acostumàvem a fer abans. Ho fem des d'un prisma de cooperació i amb 3 paraules que definirien aquesta sessió. Per un costat és que col·laborem, per un altre que volem unir i per un altre que volem compartir. Avui aquí hi ha moltes associacions de comerciants que ens estan veient. Hem fet una difusió molt gran i la veritat és que doncs, ho fem amb molta il·lusió, tota aquesta sessió que hem preparat. I bé, pels que no coneixeu el Guillem, jo us puc dir que fa aproximadament uns 17 anys que conec. Ens vam conèixer a la Federació de Comerciants de Castelldefels. Això he dit 17 anys, Jo et vaig conèixer, Guillem, quan tu feies de consultor. Per mi va ser un autèntic crac i vaig aprendre moltíssim de tu. Eres un crac i crec que segur que ara també ho segueixes sent. En aquella època jo era el gerent de la Federació de Comerciants de Castelldefels i tu, diguem, entre moltes altres coses que feies, doncs, assessoraves associacions de comerciants i en aquest paradigma doncs, ens vam conèixer. I la veritat és que aquesta sessió l'estem fent, Guillem, si ara t'ho recordo, gràcies al coronavirus. I quan dic gràcies al coronavirus va ser perquè ens vam retrobar en unes jornades que substituïen el Mobile World Congress que es va anul·lar, cancel·lar per culpa del coronavirus. Ens vam retrobar, vam tornar a començar a parlar i vam decidir doncs, engegar aquesta sessió. 10 dies abans del confinament, a més. Sí, és veritat. 10 o 12 dies abans del confinament, és veritat. I jo voldria dir-vos que el Guillem, quan li vaig proposar aquesta jornada, aquesta sessió, doncs li vaig dir, bueno, escolta, fes-me un pressupost. I ell el que em va contestar va ser, no és moment de fer negoci, és moment d'ajudar el sector. I això, la veritat, Guillem, que em va arribar al cor i us puc dir que aquesta sessió la fem de manera altruista. El Guillem no està cobrant absolutament res, sinó que s'ha ofert de manera voluntària per ajudar en el que pugui. Com us deia abans, jo el vaig conèixer com a consultor, però ara, en la seva nova faceta com a professional, ell es defineix, i ho llegiré molt bé, aquí davant, com a facilitador de processos de canvi, enfocament i empoderament personal i d'equips. Coach certificat en coaching per valors i és neuroeducador, formador i economista. Però vaja, que jo ja no m'enrotllo més, ara el que li toca parlar ets tu i et faria la primera pregunta, Guillem. Estem en aquesta situació de la pandèmia, establiments tancats. La veritat és que molts dels comerciants no saben cap a on tirar. Encara no sabem quan s'acabarà aquest confinament i quan podrem obrir els nostres negocis i tampoc, quan obrim, sabem com els podrem obrir. Si de cop, si anirà... Bueno, no sabem com anirà. Què podem fer, Guillem? Ajuda'ns. Mira, el primer que m'agradaria dir és que, per començar, la primera part, sobretot el que diré, jo no he vingut aquí a dir-li a la gent que el que està passant no està passant. És a dir, al contrari, els negocis estan tancats, estic veient persones que van apareixent, que algunes no són del sector comerç i estan enmig d'ERTOs o estan en situacions laborals complicades, d'altra gent està treballant
posant en risc la seva salut. Per tant, no direm, no, aquí no, alegria. Alegria la intentarem canalitzar de manera que l'alegria es treballi com es pot treballar i com s'ha de treballar, però hem de ser realistes. És a dir, la situació que tenim en aquest moment és una situació de por. És a dir, és una situació de por perquè està en risc la salut, perquè hi ha hagut moltes persones que ja ho han passat i d'altres que ho passaran, perquè està morint gent. És a dir, jo aquí també, com que estem a Sant Cugat, m'agradaria avui recordar en Joan Fibla, el director de Fires i Mercats, i és conegut des de fa uns quants anys, que ens va deixar fa 10 dies. I hi ha molta gent que està passant per aquesta situació. Però estem en una situació de por que, a més, està agreujada pel fet que tu has comentat fa un moment. És a dir, perquè tot el que ve després no sabem què és en aquest moment. És a dir, el postconfinament, la situació que es produirà a partir del moment en el qual puguem sortir al carrer, no la coneixem. Això és nou, completament nou. És a dir, és nou per nosaltres, que tu i jo som de l'any 65, però és nou també pels nostres pares, que segurament van viure situacions molt complicades fa 80 anys, però una situació com aquesta és la primera vegada que es viu i, per tant, por, pànic. Què implica el pànic? I aquí sí que m'agradaria fer una primera introducció que tingui algun element de com funciona com funciona el cervell. És a dir, les situacions de pànic ens porten a bloquejos mentals, normalment. És a dir, si nosaltres ens quedem amb la por, al final el que acaba succeint és que això es converteix en bloqueig. Jo li dic moda cortisol. És a dir, hi ha un neurotransmissor que es diu cortisol, una hormona neurotransmissor, que el que fa d'alguna manera quan estem en una situació d'estrès crònic, és a dir, de situació no de por individual concreta, quan vas pel carrer i veus alguna persona que no et fa gràcia, o històricament un lleó o un tigre que tenien por i apareix l'adrenalina. No, el cortisol apareix quan les nostres societats ens estan portant contínuament per una situació d'estrès crònic, és a dir, de por que es va alimentant al llarg del temps i que es converteix gairebé en la nostra forma de vida. En aquest moment portem un mes en situació de confinament i en alguns dels nostres àmbits, el personal, però també en el món dels comerç, dels serveis a la persona i de la restauració, diguem que això s'allargarà un altre mes, com a mínim, tranquil·lament. Per tant, una situació de por què implica? Una situació de por implica moda cortisol. El cortisol què fa? Perquè ens fem una idea ràpida. Sabeu aquella situació en la qual quan fas un examen et quedes en blanc? És a dir, això és una situació de bloqueig que el que fa és que les connexions neuronals, és a dir, com funciona el cervell en termes de xarxa, en un moment determinat deixa de funcionar i nosaltres perdem de vista, és a dir, perdem neurones, perdem connexions i en un moment determinat ens podem bloquejar. Això és el que hem d'evitar. És a dir, això és el que hem d'evitar individualment. Com a societat també, però la societat no és més que un conjunt d'individus i, per tant, la idea és que intentem evitar-ho de manera individual. De manera individual, treballant aspectes que permetin passar d'una situació de por, tot i que haig de dir que la por és bona perquè ens està avisant de coses, igual que quan sentim ràbia, quan sentim tristesa o quan sentim rebuig o fàstic, també són emocions que són bones. Però la por... Per on comencem, Guillem? Per on comencem? Mira, comencem per un binomi. Per un binomi molt... De vegades és el l'ou i la gallina, és a dir, no saps per on comença, no? Que és on posem la nostra atenció, primer de tot, i fixeu-vos el que implica posar atenció. Nosaltres, en el moment en el qual, perquè ens fem una idea ràpida, si la nostra vista com a tal, pot veure més o menys de l'ordre d'uns 40.000 píxels aproximadament en un moment determinat. Però tota la informació visual que abarquem és de milions de píxels. Nosaltres només veiem 40.000. Heu vist alguna vegada una situació en la qual això passa molt amb les persones embarassades. Les dones embarassades veuen altres dones embarassades per tot arreu. Quan tens una lesió al turmell que vas amb crosses, veus crosses per tot arreu. Quan vols comprar-te un cotxe de color vermell, veus cotxes de color vermell per tot arreu. És l'atenció. On estem posant en aquest moment l'atenció? L'estem posant en la por, fonamentalment. I parlo com a societat, és a dir, després cada persona el que fem d'alguna manera és posar-la en altres qüestions. És a dir, hi ha gent que m'està sorprenent moltíssim que ho està vivint això amb una naturalitat i d'una manera fluida, malgrat que s'estan experimentant situacions de positius en termes de Covid molt a prop. Primer de tot, on posem l'atenció? Fixem-nos, és molt important identificar on estem posant l'atenció en cada moment. Com ho sabem? Tractem d'analitzar els pensaments que tenim. És a dir, quin tipus de pensament tenim en cada moment i veurem a on estem posant l'atenció. Segona qüestió, un binomi. El primer és l'atenció. Quin és el segon? El segon són les emocions.
I les emocions impliquen, perquè també ho tinguem clar, l'emoció quan arriba, de manera instantània, fixeu-vos, és a dir, quan t'arriba una emoció, quan en un moment determinat hi ha una situació que t'espanta o hi ha una situació que et genera sorpresa o una situació que et fa riure, un acudit, per exemple, l'emoció arriba. No fem res, és a dir, està en una part del cervell que està molt amagada, que és l'amígdala, que des de la qual nosaltres, a la resta del cervell, no té domini, no té control. Nosaltres hem d'estar oberts a l'emoció que apareix i aquesta emoció que apareix. Si apareix la por, apareix la por. Si apareix la ràbia, apareix la ràbia. Si apareix l'alegria o la sorpresa, no? El gran problema és quan posem l'atenció i ens quedem amb l'atenció posada a aquella emoció que ha aparegut i que ens està generant neguits, angoixes, pànic en un moment determinat. És a dir, aquesta emoció de por que en un moment determinat apareix, o evidentment, quan tenim una pèrdua, quan ens quedem ancorats en la situació de tristesa. No? El dol s'ha de passar, però quedar-nos a viure en aquella situació de tristesa permanent ens genera que tota la nostra ment, no només el cervell, sinó la ment, el físic, el cos, tot, inclús el que jo dic, la ment per mi és cervell, és cos i són les relacions, és a dir, com ens relacionem amb l'entorn. Absolutament tot, al final, s'acaba col·locant en aquella situació que ens està fent patir. I ens està fent patir, però no només patim des d'un punt de vista mental i emocional, sinó a més patim també des d'un punt de vista físic. Mals d'estómac, mals de panxa, és a dir, mals de cap, tot aquest tipus de qüestions. Per tant, binomi, molt important. Hem d'entrenar, perquè això és un entrenament, és a dir, això ara jo ho diré i diran, mira, que fàcil. No. Jo és que et diria, quina és la fórmula màgica per poder fer tot això? Perquè tu parles això de fixar l'atenció, amb la importància de centrar-nos en pensaments, però com ho fem? Primer de tot, no hi ha fórmules màgiques. No existeixen les fórmules màgiques. És a dir, fins i tot a vegades, quan a mi em demanen receptes, no m'agrada parlar de receptes. Per què? Perquè no es poden plantejar receptes universals. No pot haver receptes per tothom, perquè cada persona és un món. Cada persona tenim una motxilla que són les nostres gens, la nostra educació, el nostre entorn, el context, les experiències vitals. Per tant, no pot haver receptes màgiques, perquè jo a un, i penso en persones concretes, li podria dir, escolta'm, surt d'això, i el primer que em dirà és, de quina por em parles? Si jo no en tinc de por. Per tant, no receptes. El que sí que és molt important és parar atenció i convertir en hàbit. És a dir, aquí hi ha una qüestió molt important que són els hàbits. És a dir, si nosaltres tractem de convertir l'atenció, on posem l'atenció, i tractem d'identificar. Fixa't, demanava recepta. Jo ara us semblarà, per mi és més una eina que una recepta. Si nosaltres posem atenció a una situació concreta i ens genera una emoció de por o una emoció de pànic portada a l'extrem o ens està generant una situació de ràbia, està molt bé que passi. Però això vol dir que hi ha alguna qüestió que ens està removent i que nosaltres hem de canviar. Per tant, la qüestió quina és, des del punt de vista de l'atenció? Obrir canals. Obrir canals què vol dir? Desviar-la. És a dir, jo ara estic mirant a tu, però en lloc de mirar-te a tu, jo ara miro a un altre lloc. On miro? Aquells llocs, espais, situacions que a mi em permetin, en un moment determinat, em permetin, d'alguna manera, sentir-me bé en un moment molt concret i molt determinat. És a dir, passar d'una situació que em fa sentir malament a una situació que em fa sentir tranquil, en pau, sentir-me bé, com vulguem. Hi ha un cas molt conegut d'un psicòleg que tenia una multimiàlgia molt dolorosa i un dia es va posar una pel·lícula dels germans Marx. Estem parlant de fa molts anys, anys 70. Es va posar una pel·lícula dels germans Marx. Veient aquella pel·lícula dels germans Marx, després es va posar una altra i se'n va adonar que el seu dolor insuportable havia desaparegut. Havia desaparegut del tot. Tornava de nou a la situació normal i el dolor apareixia una altra vegada. Això per què? Perquè fer coses que ens fan sentir bé, i aquí és on hi ha la recepta que em demanaves, no? És a dir, aquí és on hi ha l'eina. Col·locar-nos en espais vitals, en situacions, en activitats que ens fan sentir bé, genera endorfines. L'endorfina és una hormona, un neurotransmissor, que és 1000 vegades més potent que la morfina. I que la tenim aquí. Funciona, és a dir, la tenim a dins del nostre cervell. Per tant, si en lloc de quedar-nos a on érem abans, és a dir, en aquesta situació de por, fixem-nos, en la línia de vida, nosaltres o mirem al passat o mirem al futur. Si nosaltres vivim des del present i tractem d'alguna manera de situar-nos amb el que estem fent en aquell moment, i fixem-nos, si el que ens fa sentir bé el que fem, el que arribarà un moment en el qual el que farem serà deixar, durant una estona, de tenir aquella por, de tenir aquella situació que a nosaltres ens està fent sentir malament.
Per tant, la primera qüestió és vigilar a on posem l'atenció. Jo diria en aquest moment que no veiem tantes notícies, però de vegades això és inevitable. Hi ha gent a la qual li agrada molt estar informada. Però és molt important, sobretot, l'atenció per identificar com ens sentim per anar corregint aquestes emocions, que ja no són emocions, sinó són sentiments, anar-los corregint en funció d'on posem l'atenció. Val. Però ara suposo que molts comerciants estan pensant en com pago el lloguer, com puc negociar amb el propietari, com pago els meus proveïdors, que he de pagar, però el gènere el tinc a dins de la botiga. I, per un costat, per el que tu estàs dient, hem de distreure aquest pensament negatiu, que són els problemes, pensar en altres coses. Però és que els problemes no es resolen sols. Hem de continuar pensant. Evidentment. Com ho hem de fer? Mira, perfecte. Tu abans has dit una cosa, has dit, aquesta situació, en el teu cas concret, està suposant que tu estàs treballant 12 hores al dia, no? És a dir, que fins i tot t'han de dir a casa. Diu, Jesús, vine un moment que em sembla que hem de sopar, no? Com a mínim que la idea és que hem de sopar. Què direm? Que s'ha de treballar? En bona mesura sí. Ja sabeu el que va dir Picasso en un moment determinat, és que la inspiració m'agafi treballant, no? Podríem dir, el que hauríem de fer és ser proactius. És a dir, quan diem ser proactius és no esperar la reacció de què és el que succeirà demà o el que succeirà quan arribi el moment, sinó tractar de construir el camí a partir d'ara. Hi ha una qüestió, els que treballem fa molts anys en el comerç, i hem parlat, això ho hem parlat algunes vegades, que és dir, ostres, al final, en un món com l'actual, en el qual, a més, està apareixent una nova situació que pràcticament ja és inevitable, que és la idea aquella de la venda online, que tu i jo el dia que vam anar a aquella sessió es parlava de l'omnicanalitat, no? És a dir, no són molts canals, sinó l'omnicanalitat. S'està apareixent una nova situació que serà diferent a la que hi ha hagut fins ara. És a dir, sense cap mena de dubte, no sabem quina és, ni sabem si serà pitjor o millor, és a dir, però serà diferent. Serà diferent a nivell de negocis, és a dir, a nivell d'activitat i serà diferent a nivell de persones i fins i tot durant alguns mesos, suposo que mesos, serà diferent fins i tot des del punt de vista de les relacions socials, és a dir, tot el que és aquest contacte social. Per tant, aprofitem aquest moment que molts dels comerciants em consta que ho estan fent, i a més ho estan fent molt bé, però aprofitem aquest moment per fer una cosa que quan les coses funcionen, de vegades oblidem, que és podem començar a plantejar les coses des de l'essència? I l'essència quina és? No l'essència no pot estar mai fora, està dintre. És a dir, comencem a fer una mirada interior a nosaltres com a persones, com a comerciants, com a treballadors, treballadores, com a empresaris, empresàries, com a persones. Identifiquem quina és la nostra essència, autoconeixement, I a partir d'aquesta essència, és a dir, a partir de l'essència, tindrem molt clar quin és el valor que aportem com a comerç, com a restaurants, com a serveis de proximitat, com a persones, en tots els casos, com a autònoms, els que som autònoms, no? És a dir, d'alguna manera, tractem de treure tota aquella part externa que en aquest moment no tenim, és a dir, fixem-nos, és que la part externa en aquest moment, avui, no la tenim per identificar quina és la part interna, és a dir, essència, aportació de valor, què ens fa únics i, per tant, què ens fa diferents. I jo sempre ho dic, és a dir, el que fa el millor cafè ha de dir que fa el millor cafè. La gent ho ha de saber. I moltes vegades donem per fetes aquestes coses. Això és una qüestió que jo li dic habilitats. És a dir, la identificació d'habilitats. I la identificació d'habilitats, aquest és un moment fonamental per fer-nos un llistat i preguntar-li a la gent del nostre voltant, de vegades als nostres propis clients o clientes, que ens diguin, hòstia, què t'agrada a mi? Per què? Per donar-li tota la força a la tornada a l'activitat a partir d'això. Perquè el que passarà al voltant serà una altra cosa. És a dir, la idea és, en aquest sentit, mirem menys a l'exterior i mirem a l'interior. I des de l'interior, de nou, mirem a l'exterior i no ens adaptem, sinó siguem proactius per tractar d'alguna manera de posar tot això en marxa. És evident que s'han de fer coses en aquest moment. És obvi, no? Hi ha situacions d'ERTOs, hi ha situacions en les quals les activitats estan tancades. Per tant, no hi ha ingressos excepte aquells que tenen un bon sistema de venda online. És evident. I ara el que es tracta és de construir aquesta realitat, de gestionar-la durant aquesta temporada, però, molt important, no posant la mirada en el passat, sinó posant la mirada en el que volem ser en el moment que tornem a obrir. I per mi això és transcendental. En el que volem ser, és a dir, com diu Stephen Covey, que a mi m'encanta, és
posar la finalitat en l'ara. És a dir, nosaltres mirem on volem anar i actuem des del moment actual. Però tu ara parles del jo, de com volem ser quan tornem a obrir. Però també hi ha un altre paradigma i és com voldran els nostres clients que siguem. I aquí també hi ha un canvi radical. No podrem vendre com es venia abans perquè, diguem, el primer que ens trobarem serà que haurem d'anar amb mascaretes, espantarem els nostres clients, anirem amb gorres, haurem de mantenir unes condicions sanitàries que potser no són del tot agradables i ens haurem d'adaptar. Per tant, la pandèmia que ens ha fet sortir de la nostra zona de confort perquè ens han obligat a tancar l'establiment, a no tenir ingressos, ERTOs, lloguers, i a sobre, durant aquest temps de reflexió, hem de canviar el nostre paradigma perquè sabem i estem segurs que no podrem vendre igual, haurem de canviar. Com afrontem tot això? Fixa't, el que acabes de dir és fonamental perquè ens posa a nosaltres en aquest moment en una situació de manera més absolutament inesperada, en una situació en la qual partim d'una situació d'una certa acomodació, no? Una certa acomodació que vol dir que, malgrat tots els canvis que hi havia hagut aquests darrers anys, entre els quals, sí, evidentment, des del primer els centres comercials, després Amazon, etc., malgrat tots aquests canvis, eren canvis que han estat importants i que han anat fent clatellades, és evident, però la capacitat del comerç de proximitat i de bars i restaurants també, vull dir, de tot el que són activitats obertes al públic, la capacitat d'adaptació, no tothom, ha anat caient i molts, ja ho sabem, ja veiem les estadístiques, però la capacitat d'adaptació ha estat gran, important i, a més, han aparegut noves formes de negoci, noves formes de fer, nous establiments, en aquest sentit molt interessants. Ara el que apareix és una situació diferent, però estem amb la mateixa tessitura, és a dir, la tessitura és la de dir, escolta'm, com ens agradaria a nosaltres que ens tractés el comerciant siguem nosaltres els que arribem amb una mascareta? És a dir, nosaltres, els comerciants també són compradors-consumidors. Per tant, la reflexió que hem de fer és aquesta d'una banda i d'una altra banda preparar el terreny, però preparar el terreny, insisteixo, no des de la perspectiva de la por al que passarà, sinó des de la perspectiva de dir, molt bé, quina és la meva caixa d'eines? Quina és la bateria de coses que jo haig de proposar i plantejar en aquest moment? Hi ha una qüestió important en aquest sentit, i l'altre dia ho parlàvem amb gent del sector. És a dir, per mi un dels sectors amb més possibilitats de sortir ràpidament endavant, però al mateix temps amb més riscos, és el comerç de roba. Per què? Perquè la gent s'ha d'emprovar la roba. La gent s'ha d'emprovar la roba. I, per tant, en el moment en el qual t'has d'emprovar la roba, aquí segurament s'han de plantejar estratègies a partir de les quals, diguem-ne, és molt important garantir, i he vist que algú deia fa un moment per aquí, garantir la seguretat, no? Per sobre de tot. És a dir, nosaltres estem en una situació en la qual hem de garantir per sobre de tot la seguretat. Molt bé, que no ens agafi la situació per sorpresa quan arribi aquest moment. És a dir, és ara el moment en el qual hem de fer servir un element que només tenim els humans, que és la imaginació, és la creativitat, per fer les coses. És a dir, del que es tracta, sobretot, és de dir, molt bé, amb quins escenaris em puc trobar? No sabem quin serà l'escenari real, però sí que podem començar a plantejar i definir quins són aquests escenaris. On posem l'atenció? No en el problema, sinó en la seva solució. Per què? Perquè si posem l'atenció en la solució, el que farem és que el nostre estat anímic segur que millorarà, segur. I pensem una cosa, un estat anímic millor implica defenses més altes. Per nosaltres, pel nostre entorn, la nostra família, és a dir, aquest estat anímic, aquesta idea de generar endorfines, d'alguna manera de generar la serotonina, aquella que quan està baixa genera depressions, de generar oxitocina, malgrat que no ens podem abraçar, però que ens podem veure tu i jo també, això genera un vincle en aquest sentit, no? Doncs això, què fa en un moment determinat? Puja la vibració energètica i fa augmentar les defenses. Llavors, la idea quina és? Hosti, ens hem de protegir segur. Durant els propers mesos no hi ha dubtes. És a dir, fins que hi hagi una vacuna ens haurem de protegir. I el comerç s'haurà de protegir també. I hem de garantir en aquest sentit la seguretat. Doncs fem-ho. És a dir, treballem des de la solució, no treballem des del problema. Per què? Perquè això motiva. Això és automotivador.
I quan acabi la sessió, quan acabem, abans de tallar, jo els hi vull donar una idea perquè posin en pràctica tots els comerciants pel tema de la por, però no m'avanço, ho farem al final. D'acord. A veure, estem en una època que hem de prendre decisions. Però com ens estructurem mentalment per prendre aquestes decisions? Perquè són moltes, Estem parlant del que ens està passant ara, com gestionem el caos actual i com gestionem la sortida i que ho convertim i que aprofitem aquesta crisi per sortir millor del que estava abans, no? Hem de saber-ho com funciona la ment per prendre aquestes decisions i poder-les dur a terme, no? A veure com ho gestionem. Mira, hi ha persones que són decisors professionals. És a dir, hi ha gent que pren decisions sempre bé. I a més, quan em trobo persones d'aquestes característiques, a mi, jo m'admiro, no? És a dir, hi ha persones que tenen una capacitat per avançar-se als esdeveniments, per ser proactives, però és veritat que la immensa majoria de les persones ens quedem bloquejats moltes vegades en la presa de decisions. I sobretot hi ha persones molt indecises des del punt de vista de dir, ostres, clar, i si m'equivoco? 2. I quines són les conseqüències de les decisions que prengui? No? Clar, en aquest moment, nosaltres, tu has dit, han de prendre moltes decisions. I aquestes decisions que s'han de prendre tenint en compte el que hem dit abans. És a dir, posem atenció a la decisió que hem de prendre, és a dir, de quina decisió es tracta, i tractem d'identificar què ens aporta a nosaltres com a persones, com a professionals també, aquesta decisió. I un element afegit, que és què li aporta a la persona que estarà a l'altra banda del taulell, és a dir, que estarà intentant comprar en aquell moment. No? I hi ha una qüestió molt important. Quina és la millor decisió que es pren? La millor decisió és la que t'aporta tranquil·litat. Però no la tranquil·litat aquella de la calma, no és aquesta, sinó la sensació aquella de dir l'hagi encertat o no hagi encertat, crec que és el millor que podia fer en aquest moment. Per què? Perquè això el que et genera, fixa't, és a dir, la decisió pot ser equivocada perquè les circumstàncies et portin cap a un camí que no era exactament el que tu esperaves. Però és molt important que tu prenguis una decisió sabent que aquella és la decisió que tu has pres sentint-la. No pensant-la, sinó sentint-la. En el moment en què tu sents que aquella decisió és la que en aquest moment, aquí ara sempre, en el moment present, per tu, en aquell moment, és la millor, o la menys dolenta, m'és igual, però la millor opció, diguem que tira endavant. Si després t'equivoques, tindràs capacitat de corregir, perquè la decisió l'has pres sentint-la. No l'has pres pensant si, és que vaig a posar en una balança, si... No és això. És a dir, la presa de decisions a nivell personal, emocional i a nivell mental, a nivell neuro, és un camí que al final connecta diferents zones del cervell fins a arribar al punt i al moment en el qual tu prens la decisió. Fixem-nos quan prenem una decisió que no tenim clara o que no ens fa sentir bé. Hi ha una part del cos que ens avisa. A mi, l'aparell digestiu. Sempre. Però sempre. És a dir, sense dubtar-ho ni un moment. Altra gent, l'atenció està en un altre lloc. Però al final, nosaltres el que hem de dir és, ostres, en aquest mapa que en aquest moment ens fem, no? I ens hem de fer de, ostres, quina és la solució i no el problema, de quina manera, tal, anar prenent decisions fixant-nos en què les solucions s'han de resoldre el problema. No ens fixem en el problema perquè si no la solució no la veurem clara. I encara que ens equivoquem, tenir un pla B. És a dir, si la situació no acaba de funcionar perquè tal, bueno, jo tinc un pla B, corregeixo, però és que de vegades el que ens està passant, i llegia un escrit sobre el lideratge que em va agradar molt, que deia, diu, no, poses davant a la gent que va talant arbres, no? Els va tallant i tallant i tallant i tallant. I darrere els que van amb tots els estudis dient per on. I diu, de vegades hi ha una persona que és el líder que es posa per sobre del bosc i diu, ostres, ens hem equivocat de bosc. No ens equivoquem de bosc. No ens equivoquem de bosc. Molt bé. Jo voldria dir que ara ja portem 32 minuts de sessió, que està programat que fem 45 minuts, i que deixem 15 minuts perquè tothom pugui fer la seva pregunta. Així que ja m'avanço, si voleu, podeu anar pensant aquestes preguntes, les podeu anar escrivint i nosaltres farem una recopilació de tot allò que vulgueu saber i puguem respondre, perquè evidentment no tindrem respostes a tot, segur, i després nosaltres en l'últim quart d'hora les respondrem.
A veure, Guillem, fa uns mesos vas publicar un llibre que li vas dir, té un nom una mica curiós, li vas dir Enfocada Mente, amb guió al Amb un mig. guionet al mig, efectivament. Amb un guionet al mig. I dius que aquest concepte parteix de les experiències teves pròpies personals i amb clients i amb projectes que has dut a terme professionalment. Explica'ns de què va aquest llibre. Jo, més que explicar el llibre, el que per mi és molt rellevant és com arribo fins a aquest llibre. És a dir, quina és la idea que em porta fins a aquest llibre. És a dir, al llarg d'aquests darrers 7 anys, jo fa 7 anys que vaig deixar de ser consultor en l'empresa de l'EF i vaig passar com a autònom a treballar en aquest àmbit de la facilitació de processos de canvi, de l'empoderament, etc. Quan vaig fer aquest canvi, jo em vaig certificar en coaching per valors, treballo des dels valors, que és una qüestió, a més d'una enorme utilitat. El professor Simon Dolan és el que feia les certificacions. I bueno, vaig començar a treballar un mètode de treball, una forma de treballar que vaig veure, viure i sobretot experimentar. Per mi el més important és no creure en res del que la gent em diu. I això us ho demano a totes i a tots. És a dir, no ens creiem res i tot això que estic dient jo tampoc no s'ho creieu. És a dir, experimenteu, és a dir, proveu, sobretot proveu. No? I vaig estar provant amb adolescents, treballo amb orientació, he treballat i continuo fent coses en orientació d'adolescents quan han de triar estudis, o amb joves en el moment de moments de cruïlla, o amb professionals, amb persones professionals i amb equips també, i vaig identificar que hi ha un element, un factor que és fonamental a l'hora d'alguna manera de definir no tant un camí, sinó un context, un entorn, un camp de possibilitats a partir del qual tu decideixes si tries el teu camí en el sentit que dèiem abans, posant atenció, amb motivació, tot aquest tipus de gestionant emocions, tot aquest tipus que dèiem, que per mi és allò que de vegades es diu el propòsit o és la visió, però que a mi m'agrada dir-li enfocament. M'agrada dir-li enfocament perquè per mi la metàfora perfecta és la d'un far, no? És a dir, el far al final el que t'està dient quan vas navegant és que allà o bé hi ha un port o hi ha un perill. Però tu t'orientes a través d'una llum, que en aquest sentit és un far. Doncs bé, jo el que dic és, el far no te'l pot encendre ningú altre. Perquè com te l'ensenyi ningú altre, tu no sabràs si és un escull o és el port. El far te l'has d'encendre tu. Te l'has d'encendre tu. No hi ha més remei. Com te l'encens? Identificant, treballant, desenvolupant i fent teu el teu enfocament. Què vol dir enfocament? Vol dir aquesta idea que no és ni la feina que fas, ni els beneficis o les vendes del proper mes. No és res de tot això. És el teu embolcall. I utilitzo aquí, i sé que m'està veient, ho sento Arnau, però ho haig de fer. El meu fill, quan tenia 13 anys, ara en té 18, em va dir una cosa així com, diu, papi, ja sé el que vull fer. Diu, m'agradaria desenvolupar la tecnologia del transport per fer la vida de la gent més fàcil. Clar. Bueno, bona reflexió. Jo no tenia ni idea d'això de l'enfocament, però a mi m'ha servit, igual que d'altres, per, des d'aquell punt, anar perfilant, sobretot anar identificant quan una persona et diu una cosa com jo, des de petit, i no l'he dit a ningú, genero escenaris mentals. Doncs aquella persona, potser, és a dir, s'està formant en aquest moment per fer de dissenyadora d'escenaris de videojocs, que Barcelona, en aquest sentit, és un centre mundial per videojocs. No és una persona que diu jo vull fer videojocs, sinó definir aquest enfocament. Quan aquest enfocament és grupal, del que es tracta és de fer-ho de manera que tot l'equip sencer se'l cregui. Com es creu un enfocament, un equip? Se'l creu perquè el fa el propi equip. No se'l creu perquè vingui jo o vinguis tu i li diguis què és el que ha de fer, perquè dirà anar molt bé. I potser els agrada, no dic que no. Però la idea fonamental és aquesta idea de definir aquest enfocament. Llavors, jo quan el llibre el vaig escriure fa un any exacte, és a dir, jo vaig començar a escriure més o menys a l'entorn de Nadal, Cap d'Any, i el vaig acabar el dia 23, el dia de Sant Jordi de l'any passat, i el vaig acabar publicant el dia 31 de juliol. Jo el que vaig fer va ser abocar, d'alguna manera, les meves experiències. Tant és així que vaig fer al principi del llibre, vaig parlar de mi perquè vaig pensar que si no podia parlar, no podia proposar el subtítol del llibre. El subtítol del llibre és 7 neuroeines per enfocar la teva ment, en majúscules, això de ment. És a dir, que són una mica
algunes de les que aquí hem plantejat, faltaria alguna més, però això de l'atenció, de la gestió d'emocions, de la presa de decisions, de la gestió d'impulsos, és a dir, en aquest moment hi ha moltes persones que no són capaços de gestionar els impulsos i surten al carrer posant en perill a ells mateixos i a les altres persones, etc. És a dir, la idea és aquesta. Però hi ha un element vital fonamental, igual que es treballa en valors, en habilitats, etc., que és la idea aquesta de l'enfocament. Jo tinc una sensació, que jo crec que estarem d'acord, Jesús, que el propi context del comerç i de les associacions de comerciants han canviat moltíssim en els darrers anys. Estem en una situació, jo crec, fins i tot estem en una situació de canvi, de transformació necessària, no?, en aquest moment. Doncs bé, la millor forma de trobar camins de transformació són coses com les que sé que feu a Sant Cugat vosaltres, perquè a més et conec, que és la de tractar de definir i identificar no les accions concretes, sinó aquest entorn d'enfocament global. És a dir, d'alguna manera dir quin és el paraigua, quin és el contenidor, quin és el meu camp de treball. I tenint en compte una qüestió que és tant per això que diem com per tot el que hem dit abans. Tractem de fer una cosa. No ens situem en la nostra zona de preocupació. Situem-nos en la zona d'influència. Això, Stephen Covey, amb els 7 hàbits de la gent altament efectiva, jo és el primer que li vaig sentir d'això ja fa 25 o 30 anys, quan ho va escriure, però ho planteja d'una manera molt clara, no? Si nosaltres ens situem en la zona de preocupació, la fem créixer i ens acabem menjant la zona d'influència. Si nosaltres ens situem en la zona d'influència no és res més que aquella part de la nostra vida sobre la qual nosaltres podem incidir. Nosaltres tenim possibilitat d'actuar o possibilitat de respondre en un moment determinat a través de gestió d'emocions, de posar l'atenció, d'alguna manera, d'aquesta resposta. Viktor Frankl, quan estava als camps de concentració nazis, el famós psiquiatre, que és un dels que va sobreviure a Auschwitz, va posar de moda una frase en un moment determinat que deia que l'autèntica llibertat de les persones estava entre els estímuls, és a dir, l'exterior, i la nostra resposta, és a dir, nosaltres. Quan arriba un estímul i nosaltres responem, i de la manera que responem, és la nostra zona de llibertat. Com respondrem millor? Si tenim clar, no on anem en termes de camí, sinó quin és el nostre embolcall, és a dir, què és el que és coherent amb nosaltres. Coherent vol dir que no som incoherents. Quan nosaltres som incoherents, trontollem. Doncs la idea és que aquesta idea d'enfocament que jo plantejo en aquell llibre, Enfocadamente, el que d'alguna manera és una sèrie d'eines, insisteixo en la idea de les eines, cadascú que les fa servir a la seva manera, una sèrie d'eines per tractar d'anar treballant internament, a nivell individual, a nivell d'equip, fins a arribar a aquesta situació d'enfocament vital i personal, i aquesta situació d'enfocament vital i personal donar-li integritat, coherència, que ens generi l'harmonia suficient com per creure'ns-la. És a dir, quantes vegades no ens hem trobat, Jesús, persones que només saben vendre allò que es creuen? Sí. Doncs ens ho hem de creure. La idea principal en aquest sentit és que ens ho hem de creure. I el llibre no era més que un recull d'experiències. Allà hi ha experiències personals, que sé que algunes de les persones que allà surten, he vist que algunes estan per aquí, que són eines. Hi ha molta font d'informació perquè la gent pugui aprofundir, perquè també hi ha neurociència ja aplicada, és a dir, hi ha la possibilitat d'aprofundir en termes de neurociència, però també el que hi ha en cada capítol són alguns casos, algunes persones que a mi m'han marcat en la meva vida per un motiu o per un altre, i que aquestes persones que m'han marcat, per mi era molt important explicar el seu cas. Però sempre en aquest context, en el mateix que diem avui, parlant del comerç i parlant de la situació de confinament. Anem a tractar... Sí, perdona, que t'he tallat. Jo et anava a dir, perdona que t'he tallat, però et anava a dir que no he llegit el teu llibre, t'encarrego un, i també comentar aquí davant de la nostra audiència que si algú el vol llegir, doncs que ens el pot demanar o bé a en Guillem o bé a nosaltres a Sant Cugat Comerç, i farem 1000 maneres perquè el pugueu rebre. D'aquí 4 dies tenim Sant Jordi, així que, s'estau, no?, el fet de comprar un llibre que ens pugui ajudar també en tota aquesta crisi. T'he tallat, però volia dir, tu parles de l'enfocament i parlaves de Sant Cugat Comerç, que fem amb aquesta visió més àmplia. Jo sempre parlo, perquè m'agrada molt la fotografia, doncs que pujo el focus, no?, que l'obro
Sí, sí. I llavors és la millor manera doncs, de veure els problemes o les solucions, no? Més que els problemes. Estem totalment d'acord. I a més s'ha de el focus en dos sentits. Un, que és aquest, el de passar per sobre del problema, d'alguna manera, però per mi hi ha un altre que encara és molt important, que és, i permetem que ho llegeixi, és un llibre és el llibre de Stephen Covey, que es diu Les 12 palancas del éxito, que diu, el trabajo más importante que haremos jamás está siempre delante de nosotros. Nunca lo dejaremos atrás. Deberíamos ampliar y profundizar continuamente nuestro compromiso con este trabajo. Digo, increchendo, una expresión musical, indica que hay que interpretar la partitura con una energía, un volumen, una fuerza y una intensidad cada vez mayores. Lo contrario es indiminuendo, que significa bajar el volumen, retirarse, ir a lo seguro, ser pasivo y pasar la vida lamentándose. Per mi, obrir el focus del qual tu parles és actuar increixendo i no indiminuendo. Bé, Guillem, abans d'acabar, parlem d'una part negativa, que és la situació actual que tenim, i l'altra, la part, jo crec, positiva, que hem de treballar de com obrirem els nostres negocis. I jo el que et demanaria seria una reflexió d'això, de com actuem ara, amb un paradigma, primera, que no sabem ben bé com serà, però que segur sabem que haurà canviat, que no podrem actuar com actuàvem abans d'aquesta pandèmia i del confinament. Ajuda'ns una mica, fes una reflexió de com actuar, com pensar. Intento fer-ho ràpid perquè ja pràcticament és l'hora per les preguntes, però aquesta és molt important. Durant el darrer, més o menys, durant el darrer any, una miqueta més, he estat treballant amb ajudant a crear, que ara està ja activa en marxa, una cooperativa de serveis a Sant Feliu de Llobregat, que sapiguem és la primera cooperativa de serveis com a tal que es fa, cooperativa de serveis al comerç, de comerciants, en aquest cas. Durant molts mesos, a Sant Feliu, que es diu Sant Feliu Ciutat Viva, a Sant Feliu, una de les coses que estava plantejant-se com a possibilitat de treball era, com tothom fa, són plans de fidelització, és evident, però era la possibilitat de posar un sistema conjunt integrat de venda online. Per tant, d'alguna manera, integrar la part online a la venda física de botiga. Però, clar, ha d'haver una massa crítica, la gent s'ha de creure i aquest tipus de coses. En aquest moment és el confinament que està provocant. Està provocant que aquesta idea es plantegi de manera seriosa i es plantegi de manera seriosa fins i tot independentment, diria jo, que del nombre de persones, del nombre de comerciants que entrin en aquest camí. Què vol dir? Ampliar la mira, és a dir, ampliar el focus, tal com tu has dit, de manera clara, i provar, que no és complicat. A més, tots sabem que això no és fàcil, però hi ha Amazon, i com que hi ha Amazon que està fent en aquest moment, diguem que té domini de mercat, com d'alguna manera fer, i crec que és molt important perquè aquí hi ha la segona part que volia dir, no fer el que fan els grans, perquè no té cap sentit, és a dir, la gent que ven roba d'esport o material esportiu, el que no té cap sentit és que copia Decathlon. És una cosa absolutament... És grotesc en aquest moment, no? O la fruiteria, la Sandra, la fruitera del meu barri, que porta la fruita a Palafolls, al final el que fa que és portar el producte de temporada. I a mi m'ha ajudat de nou, és a dir, m'ha reeducat a menjar producte de temporada. El que no farà serà el que fa tothom, que és vendre a lo bèstia, no? És a dir, si nosaltres d'alguna manera fem una acció nova, l'hem de fer diferent. Com l'hem de fer? Des de l'essència, des de l'autenticitat, des d'allò que podem fer realment com a comerços mitjans, petits, però com a comerç de proximitat. O com a comerç de centre. Sant Cugat en aquest sentit, però no només Sant Cugat, és a dir, Sant Cugat, el centre de Mataró, el de Sabadell, el de Terrassa, el de Vilafranca o el de Vilanova, absolutament tots tenen un centre que necessiten captar l'atenció de la gent i que aquestes persones tornin a moure's. Evidentment, doncs hem de fer que vinguin. Com hem de fer que vinguin? Treballant tots els aspectes que tenen a veure amb la diferenciació, en tractar de fer aflorar aquells aspectes que fan que nosaltres estiguem com a consumidors més satisfets amb allò i el comerç també. I això implica planificar-ho molt des de la pròpia essència. I a nivell, com en el vostre cas, com les associacions de comerciants o com el que comentava jo ara de Sant Feliu, la idea força és quina és l'essència agregada, és a dir, el valor agregat aportat pels valors individuals dels diferents comerços que formen aquesta realitat. Fa uns anys vaig estar treballant a l'eix comercial de Sant Andreu, a Barcelona, i una de les coses que allà vam fer, que a mi és una iniciativa que a mi em va encantar, és la idea de fer visibles els comerciants, els comerços i els comerciants, i d'alguna manera tractar d'identificar
quin és el valor que aportaven, no? És a dir, al final, què és el que tu, d'alguna manera, que estàs allà col·locat i que més o menys et veu tothom, aportes de diferent. Nosaltres crec que aquest és el moment de que el comerç es prepari per això, es prepari d'una manera molt proactiva, que sigui capaç d'alguna manera de recollir aquests aspectes, aquests elements i de plantejar-los amb la més absoluta honestedat. És a dir, crec que la honestedat, la integritat, l'autenticitat en aquest moment seran un valor fonamental precisament perquè crec que és el que necessitarem en aquest moment la ciutadania, és a dir, les persones en aquest moment, el que buscarem serà això. Afegint-hi també, evidentment, totes les coses, tots els aspectes que facilitin la compra. Això és obvi, no? Tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. Jo crec que aquestes qüestions són fonamentals. Guillem, coincidim absolutament perquè quan hem començat la sessió he dit que la definíem amb 3 paraules, que eren col·laborar, unir i compartir. I crec que és el moment. I ara aprofito per explicar que des de Sant Cugat Comerç vam fer la iniciativa d'un directori comercial per donar visibilitat a tots aquells comerços que no estaven preparats per fer venda online, però que sí que eren capaços de fer entregues a domicili i continuar amb una mínima activitat del seu comerç. Això, de seguida ens vam adonar que si només ho fèiem des de Sant Cugat Comerç, doncs tindria l'èxit petit que podia tenir. I vam decidir compartir-ho amb altres associacions. I 12 associacions vam decidir posar-ho en marxa amb una visibilitat espantosa. Tant és que de 12, quan va començar el confinament, en 4 dies ho vam construir, ho vam crear, i ara som 28 associacions o poblacions que estan dintre d'aquest directori comercial que es diu a domicili.slowshopping.cat. O sigui, d'una vam passar a 12 i de 12 hem passat a 28. Aquí està molt clar doncs, que està havent un canvi, que hem de col·laborar, no només els comerciants participant de les associacions de comerciants, sinó que entre associacions de comerciants i eixos comercials hem de col·laborar per moltes raons, però ens està ajudant d'alguna manera aquesta crisi per què estem passant aquesta pandèmia a fer això. I fixa't, està ajudant també a obrir un marc, a obrir un marc diferent. És a dir, està generant un camp de possibilitats que sense això no hi seria. Per tant, t'està motivant. Jo dic una cosa que crec que és molt important per tothom que ens està veient i ens està sentint ara. No existeix la motivació externa. No existeix. És temporal. L'autèntica motivació és l'auto, és la pròpia, és la intrínseca, és la que nosaltres mateixos som capaços d'identificar. Quan trobem un espai de motivació, som l'hòstia, parlant malament. Som una bomba. Si no és així, sí, ens motivem, anem a motivar-nos una miqueta. I al cap de 2 minuts estem una altra vegada col·locats allà. Per tant, iniciatives com la que tu planteges, el que fan d'alguna manera és generar un nou camp de possibilitats que el que et dona què és? Ostres, t'obre les mires, obre el focus, tal com tu deies. Això és importantíssim en aquest sentit. Igual que és una qüestió que per mi és a dir, el comerç de proximitat ha de fer una cosa en aquest moment i, a més, perquè la fa normalment. Jo recordo l'Amadeu Garbany, el que va ser president de Granollers, del Gran Centre, que sempre som molt amics i sempre em diu allò de dir, ostres, si al final, quan tu fas una anàlisi de la quantitat, de l'absoluta quantitat d'aportacions que nosaltres fem al nostre poble, a la nostra ciutat, són molt grans, però moltes vegades la gent no ho sap. Doncs posem en valor el que fem. És a dir, siguin accions de tercer sector, culturals, socials, esportives. És a dir, relacionem-nos de manera directa amb la nostra societat. Per què? Perquè no ens vegin, perquè algunes veus estan sortint aquests dies, el petit comerç ho fa tot molt car, saps? És a dir, ho fa tot molt car, se n'aprofita, ja se sap, no? Hi ha gent, al final hi ha gent així. Però d'alguna manera el que es tracta també és de dir, amb honestedat, amb autenticitat, i ostres, és que nosaltres formem part de la societat en la qual estem integrats, d'una manera molt protagonista. Per tant, si afegim també aquesta part de la solidaritat ben entesa, és a dir, de l'empatia, de la interrelació, de la cooperació, tal com tu deies, de compartir, ostres, hi ha molt camí a fer i molt apassionant, segurament, en els moments més oceans. Et sembla que passem a les preguntes? Endavant. 52. A veure, tinc 2 reflexions més que preguntes. Una que diu, com donarem més valor a les coses que hi ha al darrere d'una peça de roba, per exemple? És una de les reflexions que ens fan. I l'altra és, ens hem de creure tot el valor que oferim en l'atenció personalitzada.
De la segona és obvi i sempre i quan l'oferim, és a dir, que no ho dubto, en absolut. Però d'alguna manera es tracta de no centrar-nos només en l'atenció personalitzada com a factor, que aquest és un factor, diguem, que seria comú a tot el comerç de proximitat, però la idea força, per mi, la idea fonamental és fer aflorar el valor autèntic que té cada comerç, cada comerciant i les persones que treballen en el comerç, encara que siguin persones contractades. És a dir, al final, aquest valor de la proximitat, de l'atenció, aquest tipus de coses, l'hem de fer aflorar. I l'hem de fer aflorar amb molta empenta en aquest moment. És a dir, aquesta per mi és una qüestió fonamental. És la proximitat, aquella que el comerç de proximitat fa si la persona se la creu, si la persona que està allà s'ho creu. Si no, ens podem tornar tan freds com qualsevol altre. I crec que en el comerç de proximitat això no té cap mena de sentit. I, a més, fer aflorar el valor a la roba, per exemple, però no només a la roba, és a dir, moltes vegades ens plantegem la roba, però ens plantegem coses com la roba esportiva, que la pots comprar a qualsevol lloc i la pots comprar a través d'internet de manera molt fàcil. Fer aflorar el valor implica tractar de trobar i treballar aquells aspectes que fan que la teva roba, en aquest sentit, sigui diferent. Què passa? Que si tu, com que no és el cas, ho dic ràpidament, que si tu vens la mateixa roba que ven Primark, exactament la mateixa, ho tens molt pelut. Jo tenia un amic que va tenir moltes botigues, entre ells el Nike Store de les Rambles de Barcelona, que deia una cosa que a mi m'agradava moltíssim, que al final diu, mira, aquí hi ha una qüestió molt clara. No poden lluitar llances contra canons, però de vegades les llances fan molt de mal. Molt bé. Mira, tenim altra... Perdó, deia, el valor, per tant, és... No vull parlar molt de l'Amadeo perquè me l'estimo molt com a amic, però ell una cosa que ha fet una botiga que es diu Drax és fer una botiga en la qual pot explicar la història que hi ha darrere de tots els productes que ven, absolutament de tots. I explicar la història dels productes implica que la gent s'atura, el llegeix, i que hi ha gent que està ocupada o preocupada per aquest tipus de coses que això li interessa. No ho podem fer tots ni totes, evidentment, però sí tractar de donar-li aquest punt personal. Tinc una coneguda, una amiga, que una de la Junta de la Consell Rector de la Cooperativa de Sant Feliu, que té una franquícia de roba de nen i que el que fa és fer de personal shopper, i és excel·lent fent de personal shopper, amiga Susana. I això s'aporta valor, clarament, és això. Mira, una altra pregunta que jo la trobo amb por, no sé si tu em donaràs la raó o no. Pregunten, hem de fer canvis molt radicals? Depèn. És a dir, hi ha vegades que sí, però no és necessari, ni de bon tros. És a dir, si la persona està segura del que ofereix i de com ho fa, del que es tracta fonamentalment és d'aturar-se i de pensar com donar-li encara més força i més empenta al que ja fa. Si la persona està en un sector, d'alguna manera, que ha vist, i jo conec exemples, és a dir, persones molt properes que tenia botiga de gènere de punt i que a partir de la proliferació de la venda d'aquest tipus de producte, sobretot en centres comercials, el que va fer va ser, al final van decidir deixar-ho, van preferir anar-se en un altre camí i a un altre sector. Hi ha vegades que sí, no dic que no, jo no diré que no negaré evidències, però en absolut. És a dir, la qüestió fonamental, insisteixo en aquesta idea, és tenir molt clar què és el que et fa únic, diferent. Diferent, únics són tots i totes. Vull dir que en aquest sentit la qüestió és identificar-ho. I si no ho tenim clar, perquè ho tenim tan interioritzat que no ho sabem, preguntem-li a la gent que tenim al voltant i que ens estima una mica i que ens ho diran. I partir des d'aquí. Hi ha vegades que s'han de fer transformacions parcials, totals. Clar que sí, evidentment. Però aquestes sempre han de partir d'aquesta base. Jo, quan vaig deixar la consultoria, vaig estar un temps que la motxilla que portava de consultor la vaig abandonar i ara l'he recuperat. L'he recuperat perquè allà tinc una experiència que jo no puc deixar enrere en cap cas. Llavors, a partir d'això, crec que aquesta aportació de valor és molt important. Mira, una altra pregunta que no l'acabo d'entendre molt bé, però diu, pregunten pel pla de negoci.